La selecció espanyola masculina de waterpolo ha finalitzat aquest diumenge la concentració de Madrid per seguir preparant el Campionat del Món de Budapest, la gran cita internacional d'aquest estiu, que tindrà lloc del 14 al 30 de juliol. El seleccionador David Martín ha d'escollir 13 waterpolistes per al Mundial. Ara mateix n'hi ha 20, 3 d'ells són del Club Natació Terrassa. Un veterà ja il·lustre, el porter Iñaki Aguilar, i dos joves que formen part d'aquest nou cicle que es busca a la plantilla, l'aganenc Álvaro Granados i Agustí Pericas. Per a Granados, que torna a ser el benjamí del grup, l'objectiu és viatjar a Budapest després de quedar-se a les portes d'anar als Jocs de Rio de Janeiro. De moment anar, ficar-me a la llista de 13 jugadors i a partir d'aquí res. Sé quin serà el meu paper i fer-ho el millor possible. Hi ha 4 júniors que segurament després aniran al Mundial de Belgrado de categoria júnior. Està l'Álvaro Granados, que és un jugador que està mostrant coses molt, molt maques, que l'any passat va estar per selecció. Per tant, són jugadors joves amb una gran ambició, molta gana d'entrar i amb ganes de demostrar que poden jugar a nivell absolut. L'equip espanyol debutarà al Mundial contra Grècia, en un grup C, on també hi ha la potent Sèrbia i Sud-àfrica. Després de no classificar-se per a Kazan, ara fa 2 anys, l'objectiu és lluitar per les medalles. El podi, però, és ara per ara molt complicat. El de no pujar al podi és una realitat, no hi ha que amagar-ho. Sí que és veritat que el circuit internacional s'ha complicat molt i que bé, ens estem adaptant a aquesta nova situació i amb el que tenim doncs anirem a per totes. Vull dir, hi ha que ser també realistes que els altres equips també han pujat molt al nivell i la situació jo crec que també es decidirà amb petits detalls durant la competició. El combinat espanyol vol fer un bon paper a Budapest, atès que l'any vinent Barcelona acull el Campionat d'Europa. La preparació per al Mundial té continuïtat aquesta setmana, ja que l'equip de Martín es desplaça fins a Grècia per disputar l'Smart Cities Cup. En aquest primer torneig es veurà les cares amb la selecció anfitriona, Hongria, Montenegro i Canadà.